Hola, quines llumetes! Hola, quines llumetes més xules! No hi ha el lobo, perdó. Encén les llums per ballar? Hola, que guapos esteu! Que no balleu, Èlia, que no balla. Clara, aixeca. Torno a tancar el llum, que has posat paper. A veure, aquests papers, heu de posar el paper a la llanterna. Que xulo! Quantes llums vermelles! Quantes llums vermelles! No es veu? Sí, mira, jo sí que la veig, mira. Oh. A veure, Èlia, mira la teva llum vermella, que xula. Que xuli!